Jo, Hug Cinquè, comte d'Empúries i vescomte de Bas, us vull donar la benvinguda a la Fira de Sant Nicolau, la fira més important de la vall i una joia dels comtats catalans. Acompanyem persones. Treballem les actituds personals que afavoreixin la conservació dels llocs de treball. Necessitem la teva ajuda per fer-ho possible. Fes-te'n soci. Truca al 972 27 28 40.